Sí, com tu bé dius, és un gran escenari per anar a jugar, camp fantàstic, condicions fantàstiques, amb 3 punts en joc, però més que això, i evidentment amb possibilitats de poder confirmar el que jo crec que seria bastant definitiu, que és poder obtenir aquesta plaça d'ascens. Sí, jo crec que sí. Per gespa, Riudarenes és gespa natural 100%, nosaltres no estem acostumats, Montilivi és híbrida, hi ha un 10% de gespa artificial, però en tot cas són 2 grans camps de les mateixes dimensions i bé, per gaudir del futbol. Sí, a veure, al final que hi hagi un cos tècnic nou, que a més hi ha una necessitat imperiosa per elles de guanyar sí o sí, perquè aquesta setmana, de moment, el 5è torna a ser el que baixa al nostre grup, i això és una dificultat afegida pels 2 equips al final, perquè elles necessiten guanyar sí o sí, i que tu puguis fer un bon partit i resulta que et posis les coses difícils al principi pot minvar la seva motivació, i per contra al revés, o sigui, si tu no surts bé i elles surten bé, aquest punt de dir, bueno, és que estic a punt de guanyar 3 punts que són importants per sortir al descens, les pot fer que ens facin un partit més complicat del que toca. Sí, nosaltres seguim amb la mateixa intenció de ser competitius, de ser ambiciosos. Sé que és difícil quan l'objectiu està complert, però hem de treballar pel col·lectiu, per l'individual, i l'objectiu és ficar les coses molt complicades al nàstic. Ve un rival que crec que és dels rivals que té més facilitat per fer gols, té el màxim golejador com Òscar Romero, té molta facilitat per marcar gol, nosaltres és cert que defensem força bé, per tant serà un partit atractiu, no? Un equip que té facilitat per trobar el gol contra un equip que costa que li facin gols, per tant crec que serà un partit atractiu i veiem com el podem solucionar.